Quan la meva mare va publicar la biografia de Joaquim Soler i Moreu a la sessió d'estudis mataronins l'any 2013, la va titular Joaquim Soler i Moreu, un pioner desconegut del cinema català. Va ser el seu nebot, l'historiador Rafael Soler i Fontrodona, i li va parlar per primera vegada a la meva mare d'aquest pioner del setè art de la nostra ciutat. Soler havia nascut a Mataró el 1895, fill de Josep Soler i Cabanes i de Maria Magdalena Moreu i Fornells. Va ser el vuitè de 13 germans. El seu padrí va ser el músic Joaquim Caçador, d'aquí el seu nom de pila. Va estudiar a l'Escola Pia i després a Barcelona per esdevenir delineant. Paral·lelament es va introduir al món del cinema de la mà de Pere Trilla, cineasta i productor de pel·lícules de Mataró, que després projectava el cinema modern, on era el director artístic. Soler va començar com a càmera rodant notícies breus pel noticiari, les anomenades actualitats, quan només tenia 16 anys. L'any 1913 va començar a treballar a El Día Gráfico, Diario Gráfico de la Mañana, fundat a Barcelona per Joan Pich i Pont, del Partit Republicà Radical i de la Roxista, i pel periodista mataroní Santiago Vinardell. El diari treballava de fotògraf. La seva primera instantània publicada fou d'una cursa de motocicletes a Sitges. Durant l'any que hi treballà, va fer tot tipus de fotografies a Barcelona. Se'n sortí molt bé i l'escolliren per triar diferents fotografies aèries que llavors estaven de moda. Malgrat que només tenia 18 anys, el resultat va ser espectacular i va rebre nombrosos elogis. Després treballà com a càmera de Pathé Frères, la prestigiosa productora cinematogràfica francesa. Entre desenes d'imatges enregistrà la visita de la reina Maria Cristina a la ciutat i algunes competicions de boxa, que llavors era un esport molt popular. Als 21 anys va gravar la seva primera pel·lícula de ficció i una travessia amb avió de Barcelona a Mallorca, així com altres documentals i reportatges. Entre ells alguns a Madrid, com un del rei Alfons XIII. L'any 1919 va gravar la pel·lícula El rei de les muntanyes i viatjar al Marroc per cobrir uns conflictes que es produïren a Chaouen. De 1922 a 1928, quan ja s'havia casat i vivia a Barcelona amb la Lluïsa Herreros, va treballar com a càmera per la Fox News de Nova York, enregistrant diferents reportatges a la ciutat comtal i per Catalunya, on destacà Montserrat des de l'aire, premi al millor reportatge de col·laboradors externs de 1926, pel qual guanyà $5, una petita fortuna en aquella època. Després gravà pel·lícules amb Canigo Films i documentals com ara la visita del príncep d'Astúries a diverses poblacions espanyoles. L'any 1927 entrà com a càmera a la productora Metro-Goldwyn-Mayer, amb qui gravà diversos documentals, com un dels gitanos a Granada o d'altres sobre aviació. Després enregistrà diverses pel·lícules sonores i fou invitat a gravar en diferents països europeus. L'any 1937, quan la Guerra Civil ja havia començat, va treballar al noticier Espanya al dia de Laia Films, la productora de la Generalitat Republicana. També va gravar films documentals que intentaven explicar la realitat de Catalunya, el treball i la seva gent. Segurament també va participar al film Transfusions de sang al front. Però quan el conflicte bèl·lic acabà, Soler s'hagué d'exiliar amb els seus companys de feina i amb d'altres tècnics i actors que no volien treballar a l'Espanya franquista. Però sobretot per haver format part de la plantilla de Laia Films. Fou reclòs al camp de concentració d'Argelers, on se li atorgà el braçal de refugiat 769. Dins el camp va treballar en tasques de recerca i informació a causa de la seva condició de delineant. Per exemple, rebré l'encàrrec de dibuixar el camp. En sortí per treballar com a delineant en una empresa d'hèlices de fusta de Figeac, segurament amb una companyia de treballadors estrangers. Paral·lelament treballava, segurament també forçosament, com a cap de cabina del Cinema Rex del poble. A l'empresa d'hèlices treballaven per l'aviació francesa, però quan els alemanys van ocupar la part nord de França, la fàbrica va haver de treballar per l'aviació alemanya. Així va ser com en Joaquim es va convertir en un treballador forçat dels nazis, concretament del grup de treball forçat 554 de Catús. Tingué aquesta condició fins al març de 1944. 2 mesos més tard fou deportat a Alemanya en un camp de concentració a uns 100 quilòmetres de Praga, on estava obligat a dibuixar maquinària. Fou llavors quan va intentar tornar a Espanya per primera vegada, però les autoritats nazis es burlaren d'ell marejant-lo amb burocràcia i incitant-lo a donar noms dels seus companys d'exili. Quan acabà la Segona Guerra Mundial, un cop alliberat al camp de treball forçat pels aliats, Soler tornà a Figeac a treballar a l'empresa d'hèlices de fusta.
Després de múltiples intents i d'un gran desencís, l'any 1939 va aconseguir tornar a Barcelona, on havia deixat la dona i començar a treballar de delineant a la Hispano Olivetti. El Tribunal de Depuración el martiritzaria fins que tancà finalment el seu expedient el 1952. Soler mai més va poder tornar a treballar de càmera ni de fotògraf. El seu nom estava vetat al món del cinema, malgrat que tothom sabia que era un dels millors professionals de Catalunya. I així com el seu estimat cinema, el seu nom va anar quedant en segon terme fins que va morir l'any 1974 en total anonimat. Gràcies.